Bueno, pues jo sóc artista visual i també em dedico al disseny gràfic des de fa més de 15 anys. Pense que em defineix la curiositat, la reflexió, l'experimentació i les ganes d'aprendre o l'aprenentatge. La qüestió de gènere m'ha influenciat, però ha sigut amb altres temes que m'han també influenciat, no? La deriva que estem prenent com a societat individualitzada i digitalitzada, per exemple, no? O la rapidesa dels temps, que hi ha molts autors que parlen de la turbotemporalitat, o del consum excessiu d'imatges. Sí que hi ha una cosa conscient que faig en el meu treball, que sempre treballo des d'una veu narrativa en femení, i està fet a propòsit per trencar tots aquests relats masculins que s'han donat al llarg de la història, que sempre hi ha una veu masculina, no?, que relata el món. Hi ha moltes artistes, per exemple, Elizabeth Payton o Marlene Dumas. Quan vaig descobrir a Louise Bourgeois, me van impactar molt, me van copsar les seues escultures, no? I després, en el tema de la videocreació, hi ha una autora finesa que es diu Eija-Lisa Tila, que té unes composicions que desestructura molt el tema narratiu. El que més m'ha agradat a nivell visual és Agne Varda. Aquesta bellesa que té de veure la imperfecció de la vida, no? Aquesta bellesa, la imperfecció de les coses. Vaig fer un curs de Rosana Zahera, un taller que vam fer a la universitat. Després, quan vaig anar a sa casa, em va mostrar el taller i em va mostrar tot el seu imaginari, i també em vaig quedar molt sorpresa de tot allò que Rosana era capaç de fer, com a partir de les adversitats que ella tenia o de certes limitacions, ella ho convertia en una espècie de procés creatiu i extraia una altra obra a partir de tot això. És un mitjà supercontemporani, és molt contemporani i és molt versàtil. El que permet fer el vídeo és aquesta hibridació entre la imatge i el text. La imatge la puc tractar des de moltes vessants, des de l'assaig visual, narrativa més poètica, videoviatges o inclús puc inventar ficció. I el tema del text passa igual, pots trencar estructures narratives, treballar sobre conceptes, generar nou ressignificat i al final pues, experimentar sobre la imatge i pensar la imatge. La càpsula audiovisual jo la vaig definir com una càpsula de vídeo i de so amb una duració molt curta d'un minut a tres minuts. Visualitzar un vídeo d'una manera molt ràpida però que tinga molt de contingut i que creï un impacte també en el públic. Fer els vídeos a partir de lectures o a partir de revisitar certs autors o certes temes socials que, per exemple, m'interessen de pues, actuals, no? I a mi el tema del pensament me pareix que és algo urgent, és algo necessari i que a més pot ser molt divertit. Respecte molt els artistes creadors de llarga trajectòria de Castelló, que n'hi ha molts i són molt bons i molt bones creadores, i també me pareix interessant aquesta interrelació ara amb la gent que és més jove, que està també creant noves peces artístiques o noves mirades a través també d'imbricació de mitjans. Ara els mitjans són molt més transversals. Aquestes mirades més fresques també, que se poden aportar, que potser no n'hi ha tanta experiència darrere, però sí que n'hi ha certa experimentació, me pareix molt interessant que tot confluïsca. No han tingut mai ni la meitat, ni menys de la meitat del reconeixement que ha tingut sempre l'home, i és així. El teu treball, com altres treballs d'altres investigadores que estan ficant sobre la taula aquests temes, perquè pareix que estiguem en el segle XXI i hem avançat molt, i és de veres, hem avançat molt, però cal fer molt més.